no saber si ho estàs fent bé, et genera molta angoixa i angoixa que te l'endús cap a casa i et deixa molt tocat. Veus que estàs aquí fent 12 hores perquè tot vagi bé i quan surts et trobes tothom pel carrer. Estic descobrint coses dels meus companys que no havia vist durant fa 8 anys. Abans érem anònims, anàvem pel carrer i no sabia si era infermera i si anava a una casa a fer el que anava a fer. Ara anem davant pel carrer. Cada any es col·lapsa el sistema sanitari per la grip. Doncs aquest any tenim un repte, és que tindrem grip i la sombra del coronavirus.